obre les finestres de bat a bat i deixa entrar el sol. El Sol, el magazín de la ràdio. De dilluns a divendres a les 9 del matí. Catalunya aixeca el taló. Avui celebrem el Dia Internacional del Flamenc. Celebrem el Dia Internacional del Patrimoni Mundial. Celebrem el Dia Internacional per la Tolerància. I ara et faré una corranda, aviam si la gent ho capta. El millor que hi ha és el sol. El millor que hi ha és el sol. Vosaltres teniu la ronda. Una glosa dedicaré. Segur t'agradarà molt. Te la canto a tu, Xavier. Te la canto a tu, Xavier. I a tots els oients del sol. Tra-la-ra-la-la-ra-la-ra-la-tra-la-ra-la-la-ra-la-ra. Quin any més estrany, no? En una vida que no és vida, almenys tal com la recordem de fa tan sols un any. Per cert, recordes que feies fa un any aquestes hores? On estaves fa només un any? Ho recordes? Què pensaves fa un any? T'imaginaves fa un any que s'acostava una situació com la viscuda aquests últims mesos? Ho recordaves? T'ho imaginaves? Ho pensaves? I com ho portes tot plegat? Com pots, no? Clar. Normal. És que no ens toca una altra, eh? Creus que ens ha sortit alguna cosa que no esperàvem com a éssers humans? Ens ha sortit? Ens ha servit? Ens ha fet millors? Ens ha creat millors? Un xic, potser? No? Sí? Sí? No? Potser a uns més que altres? Què en penses? Com ho veus? Què me'n dius? I en general, penses que sortirem millor d'una experiència com la que estem vivint? Què en penses? Què opines? Què dius? O potser, pel contrari, ho veus més negre que mai? Què en penses? Què n'opines? Què recordes? Què diries? Potser el que més ens costarà serà recuperar la confiança. Potser. Segurament també una part de l'economia, sobretot en els més febles, on la majoria, però depenent dels nivells, en nivells variables, potser ens costarà una mica, no, recuperar-nos. Si estem per explicar-ho, ja serà una bona notícia. Si podem compartir-ho, quan la pandèmia no sigui ja un risc, doncs podríem sentir-nos satisfets, tot i el que hem perdut, no? Què en penses? Què n'opines? Què recordes? Què diries? Quan ens puguem tornar a donar la mà, quan ens puguem tornar a abraçar de nou, quan puguem compartir un sopar o una trobada sense mesures, només llavors podrem respirar tranquils i a partir d'aquell moment sabrem si ens ha servit d'alguna cosa o no aquesta pandèmia. No et sembla, tu? Què en penses, tu?
Què n'opines tu? Què diries tu? Com ho veus tu? Potser llavors, i només llavors, sabrem molt més del que sabem ara. Potser, potser, Potser. Potser. Bon dia i benvinguts al sol. Sol solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol solet, vine'm a veure, que tinc fred. Si aquest any no trobes les paraules per descriure tot el que has viscut, tan bonica és. Prova de fer-ho amb música. El disc de la Marató. 19 cançons, 54 artistes units per recaptar fons per la investigació de la Covid-19. Comprant el disc, trobaràs un codi que et permetrà gaudir d'Apple Music durant 3 mesos i escoltar el disc en format digital gratuïtament. El disc de la Marató. Només a la venda el diumenge 29 de novembre amb el teu diari o a la botiga de TV3. Doncs dilluns 16 de novembre del 2020. I encetem un nou programa del Sol. Sol en temps de pandèmia. Número 56 de la col·lecció. 5, 6, 56. Un nou programa d'un nou dilluns on experimentar, sentir, raonar, pensar serà la base de totes les sensacions que avui portem a la bossa. Sensacions que pots compartir a través del 107 de la freqüència modulada des del teu receptor de ràdio o bé per radiovilasacra.cat a través d'internet. Què et sembla? Fàcil, no? Què en penses? Què n'opines? Què diries? Avui que el sol ha sortit a les 7:38 del matí i es pondrà a les 5:24 de la tarda. Avui que és Santa Margarida, Santa Gertrudis i Sant Edmond. Un dia com el d'avui, del 1491, a Àvila, van ser cremats 8 persones, 8 jueus, deien que eren jueus, acusats d'assassinar a un nen a través del ritual de la guàrdia, i els van cremar. Però és que aquí, clar, el problema d'aquest cas és que ni s'havia trobat cap cadàver de cap nen, ni ningú havia denunciat la desaparició de cap nen. Era la Santa Inquisició la que feia de les seves. El 16 de novembre del 1923, primer vol en aeroplà per l'Antàrtida. El 16 de novembre de 1945, a Londres, els representants de 44 països van acordar crear la UNESCO. Ja n'hem parlat en algun programa de la UNESCO. Fins i tot hem fet un xic d'entrevista, I el 16 de novembre del 2010 es va declarar el flamenc com a patrimoni de la humanitat. Les 9 i 9. Com ho veus? Què en penses? Què diries? Les 9 i 9 del matí d'aquest dilluns tan meravellós, tan nostre, tan casolà, des de la capital del món, des de Vilasacra, directament al món. Ni millors ni pitjors, nostres, som nostres, no cal d'allò, no? Si ens anem a fer un repàs ràpidament a les portades dels diaris, us direm que l'Empordà Info ens diu avui que la costa gironina està en risc per fort onatge aquest dilluns. Ens diu també que Catalunya supera els 15.000 morts per coronavirus, si bé els contagis segueixen a la baixa. També en la mateixa portada del diari diu
de la web, diu Cadaqués, el poble costaner més bonic d'Espanya, segons 60.000 usuaris d'Instagram. A veure, clar, sí, bueno, sí, però de pobles macos en tenim moltíssim. A mi, per exemple, el Vila-sacra m'encanta. I en tenim moltes més de portades per triar, però no en triarem totes perquè si no, no acabaríem fins demà al matí. Per tant, anirem a la del Diari de Girona, que diu Girona viu un lleuger repunt de pacients tant en planta com a la UCI. Això és Girona. Actualment hi ha 299 persones hospitalitzades en centres gironins, 7 més que ahir, de les quals 65 es troben a la UCI. També diu el Diari de Girona a la seva portada que 33 denunciats per participar en una festa il·legal en un pis de Girona. Els que sempre en parlem, aquells que, no sé, van a la seva i el ramplen flinfla, el que pensem els demés, ni si d'això ni si d'allò. Ara van ser denunciats. Jo, si no recordo malament, són 600 euros per cap. Està bé, està bé. Jo faria una altra festa demà, ja, si volen. Empordà Televisió diu Figueres serà una seu del Mobile Week Catalunya el 2021. També ens diu que el Pertús està tancat ara mateix per la pandèmia. També ens diu ajuts de 500 euros per negocis que han tancat per les restriccions a Figueres. Això són portades d'Empordà Televisió. Però si voleu més titulars, més informació, podeu visitar qualsevol de les webs dels diaris que us hem comentat ara o aquells que penseu que són per vosaltres els preferits. Si d'informació avui en dia, trobarem a Google la que vulgueu. Només heu de buscar, posar la paraula correcta a Google. Podeu posar a cachofa i et sortirà buf. Tot el que té a veure amb la cachofa. Doncs molt bé, tenim moltes més notícies que comentar dins del que és la tria d'avui, de les notícies destacades, de les que considerem que hem de conèixer aquest dilluns a primera hora del matí, i no perdrem més temps, anirem directament a conèixer-les i a saber el que volem saber, que el que volem és saber. El confinament es va estendre la idea que d'aquella ens sortiríem millors i sembla que estem a punt de perdre aquella oportunitat. Però aquí estem uns quants que la volem aprofitar. I si dediquéssim una hora al dia a pensar en què podem millorar? Agafar un tema de l'actualitat, un qualsevol, i qüestionar-lo. I si aprofitéssim el coneixement científic perquè ens guiï? Si en algun moment això es podia fer, és ara. Vols deixar-nos un missatge? A nosaltres ens interessa molt el que penses. Però ell em deia que la... no sabien res. Bueno. Deixa un missatge. Ràdio Vila-sacra. Iniciem el repàs d'avui anunciant que només ens queda un any de pandèmia. Només un any, segons qui sap del tema, això sí. D'aquí un any, l'hivern que ve, podríem tornar a fer vida normal amb la pandèmia de coronavirus sota control. Aquest esperançador pronòstic l'ha fet aquest diumenge en una entrevista a la BBC, a la televisió britànica, un dels principals investigadors de la vacuna de la farmacèutica Pfizer, que ha desfermat moltes esperances. Es tracta del professor Ugur Shahin. Aquest hivern serà dur, no hi haurà disminució important dels contagis. El gran impacte serà l'estiu, baixaran els positius. Però el que és essencial és aconseguir un elevat nivell de vacunació a la tardor, de manera que podríem fer que l'hivern que ve tornéssim a la normalitat. Before autumn and so that we could have a normal winter next year.
L'investigador d'origen turc però resident a Alemanya calcula que el percentatge de casos que resoldrà la vacuna és d'un 50%, no d'un 90%, com havia informat la multinacional farmacèutica Pfizer, però, segons el professor, aquest percentatge ja és suficient per controlar la pandèmia i permetre una vida semblant a la que teníem abans. Diverses vacunes pugnen a tot el planeta per ser les primeres a mostrar la seva eficàcia contra la Covid-19, si bé els experts demanen prudència a l'espera de resultats efectius. Doncs bé, amb aquesta prudència anem a conèixer, doncs, dades actualitzades del Covid-19 hores d'ara. En prudència, sempre en prudència, això sí. Han millorat alguns indicadors de la pandèmia a Catalunya, però es manté la pressió als hospitals. S'ha reduït la velocitat de transmissió i ara està al 0,80, que vol dir que 100 contagiats poden infectar 80 persones més. El risc de rebrot ha baixat 41 punts i se situa als 476. Feia un mes que no estava per sota dels 500, segons les dades del Departament de Salut. En canvi, pugen de 1.871 els casos positius confirmats en proves PCR i test d'antígens. 58 persones més han ingressat als hospitals i ja superen els 2.500 pacients, i d'aquests 580 són a les unitats de cures intensives dels centres sanitaris públics i privats. També han mort 67 persones més. La ventilació, apunteu, la ventilació i la mascareta són ara mateix del més important que hi ha. Ventilació i mascareta. La ventilació, el trasllat de més activitat a l'aire lliure i el bonus de la mascareta són la clau per frenar l'expansió del virus. Ho afirma el catedràtic de Química de la Universitat de Colorado i expert en aerosols, José Luis Jiménez. Jiménez ha destacat que el retard de l'Organització Mundial de la Salut i els governs a reconèixer la transmissió per aerosol ha dificultat una bona resposta al coronavirus. Assegura que hi ha moltes evidències de la transmissió per l'aire i que només s'ha acceptat perquè continuen els contagis. Como los casos aumentan, a pesar de que pues más o menos se siguen las medidas contra las gotas grandes y las superficies, pues esto tanto los gobiernos como los ciudadanos se preguntan por qué no, y si hay más, están más abiertos a aceptar lo de los aerosoles, ¿no? Pero cuesta mucho, pues la OMS ahora está diciendo que es muy importante ventilar, pero no nos dicen por qué. Hay que ventilar por una razón misteriosa, pero no nos dicen que los aerosoles van por el aire, ¿no? Y esto confunde mucho. Creu que on la ventilació és complicada per les baixes temperatures s'ha de fer servir purificadors d'aire o, com a alternativa més econòmica, ventiladors que portin un filtre. El problema de los purificadores comerciales es que son carísimos, ¿no? Entonces es un coste muy grande que mucha gente no se puede permitir. Pero hay otro tipo de purificadores que se pueden hacer con un ventilador que son mucho más baratos, y esto es lo que también estamos recomendando, ¿no? Jiménez també considera que la mascareta s'ha de portar sempre en espais interiors i també millorar-ne l'ús, ajustant-la al màxim a la cara per protegir-nos dels aerosols. Ya no es un parapeto para estas gotas proyectiles que vienen, sino que es un filtro para como un humo, ¿no? Como un aerosol. Y entonces tiene que estar muy bien ajustada la cara, sin dejar ningún hueco. Un hueco que es el 2% del área de la mascarilla, por ahí pasa la mitad del aire que respiras, ¿no? Y ese virus no se filtra. També defensa que s'augmentin les freqüències en el transport públic i que s'eviti parlar a l'interior, fins i tot les converses per mòbil. Doncs amb tot aquest panorama, el gran recapte d'aliments 2020 ja el tenim en marxa. Aquest dilluns arrenca una nova campanya del gran recapte d'aliments. Papa, què hi ha per sopar? Per a molts, la nova realitat és una nevera buida. La Covid ha deixat a milers de famílies en situació de precarietat alimentària i aquest any no podem recollir els aliments directament. Gran recapte d'aliments. Aquest any, si pots, ajuda. Els dies forts seran divendres i dissabte, però els donatius ja es poden començar a fer. Per primera vegada en 12 anys, no es recollirà aliments a les botigues. Les mesures sanitàries anti-Covid obliguen a no manipular aliments i, per tant, en lloc de queviures es donarà la quantitat que es vulgui al passar per la caixa dels establiments. També es poden fer ingressos via internet al Banc dels Aliments. Els organitzadors reconeixen que aquest canvi i el mal moment que passen moltes persones pot repercutir negativament en la campanya. Lluís Fatxó Viles és el president del Banc dels Aliments de Barcelona. És cert, per la part del Banc d'Aliments existeix una preocupació. Nosaltres diem que el gran recapte en aquest moment se'ns ha convertit en un gran repte. El repte de saber transmetre a la població que ens cal que la gent
continuï siguent solidària i que participi en la gran recapta. Pel que fa als voluntaris, n'hi haurà com a molt 6.000 en lloc dels 27.000 d'altres anys. La seva funció serà informar del nou format d'aquest any. El Banc dels Aliments atén 62.000 persones més que fa un any. En total, 262.000. Doncs això, la pandèmia, el recapte d'aliments i la crisi migratòria, tres greus problemes per començar la setmana. La crisi migratòria a les Canàries s'agreuja amb l'arribada de més pasteres carregades de gent. Només aquest diumenge Salvament Marítim hi ha rescatat més de 500 persones, mentre els immigrants desallotjats del campament d'Arguineguín es reubiquen en hotels i apartaments turístics. Ens ho explica l'enviat especial a Arguineguín, Lluís Freixas. Els migrants que han tingut la sort d'abandonar el moll de la vergonya a Arguineguín se'ls reubica temporalment en allotjaments turístics buits, com els bungalows Vistaflor a San Fernando, al sud de l'illa. Han d'estar a les habitacions tot el dia, però se'ls permet sortir una hora al matí i una hora a la tarda. Com si fossin un veí més, ens els trobem jugant a futbol amb la canalla del barri. Tots són rialles fins que acabem el partit i els demanem de parlar amb ells. Ho hem de fer mig d'amagat perquè la policia i Creu Roja els han dit que si parlen amb periodistes els deportaran. Escoltem el testimoni de Mohamed Sila. Passa que al Senegal, mon père... Al Senegal, el meu pare i la meva mare no tenen diners. No hi ha diners perquè al Senegal és molt difícil. És difícil. Fa 19 dies que som aquí i hem passat una setmana al mar, 7 dies al mar per venir aquí, a Espanya, a treballar. Per venir ici, a Espanya, per treballar. I mentre resolen els seus expedients de repatriació, al moll d'Arguineguín segueixen arribant els vaixells de Salvament Marítim carregats de migrants que anaven a la deriva. I si amb tot el comentat fins ara no n'hi ha prou, podem afegir la pandèmia de la sinistralitat viària, que també existeix. També, també. La sinistralitat viària és una pandèmia evitable. El director general de Trànsit, Juli Gendrau, ha fet aquesta afirmació al motiu del Dia Mundial en memòria de les víctimes de trànsit. Gendrau demana que aquestes víctimes no caiguin mai en l'oblit i permissivitat zero amb els factors evitables que incideixen en aquests accidents. Podien ser evitables les distraccions, podien ser evitables els excessos de velocitat, les presències d'alcohol i drogues en els sinistres. Per tant, hi ha d'haver també en aquesta pandèmia de trànsit, zero permissivitat amb les conductes poc responsables. També ha recordat a més que el 90% dels accidents són evitables. L'any passat a Catalunya hi va haver 304 morts i 1.931 persones que van quedar ferides greus. Aquest any ja n'han mort 92 i 449 han quedat ferides greus. Això representa una millora important, però que relaciona amb les restriccions que hem tingut tots aquests mesos de la nostra mobilitat. Papa, que ja pa sopar. Per a molts, la nova realitat és una nevera buida. La Covid ha deixat a milers de famílies en situació de precarietat alimentària i aquest any no podem recollir els aliments directament. Gran recapte d'aliments. Aquest any, si pots, ajuda. Doncs l'Agnès ens parla de quants. Poques pensaven els redactors del primer Reglamento para el Servicio de Coches Automóviles por las Carreteras del Estado al 1900, que aquell document mare del Codi de Circulació aniria convertint-se amb els anys en un catàleg de coses que no es poden fer mentre es condueix i les seves corresponents multes. Ha passat d'establir l'ordre de prioritat entre els senyals lluminosos, els verticals i les marques vials, boníssima pregunta de formatjat al Trivial, per cert, a prohibir el multitasking al volant i a definir tot allò que no podem fer sota l'amenaça de quedar-nos sense punts al carnet. I tot i així, quants van a més de 120 km per hora? Quants deixen de posar l'intermitent en girar? Quants porten detectors de radars? Quants parlen pel mòbil? I quants van encara sense cinturó de seguretat? Sense l'amenaça de la multa, us imagineu com seria circular?
quants van a més de 120 km per hora, quants deixen de posar l'intermitent en girar, quants porten detectors de radars, quants parlen pel mòbil i quants van encara sense cinturó de seguretat. Quants van a més de 120 km per hora, quants deixen de posar l'intermitent en girar, quants porten detectors de radars, quants parlen pel mòbil i quants van encara sense cinturó de seguretat. Quants van a més de 120 km per hora, quants deixen de posar l'intermitent en girar, quants porten detectors de radars, quants parlen pel mòbil i quants van encara sense cinturó de seguretat. Surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor, on hi brilli la claror. Res no ens pot fer por, res no ens pot fer por. Julián Martín, cap responsable de l'Observatori Astrofísic de Canàries. Buen día. ¿Qué tal? Buenos días. Bé, primer de tot dir-vos, si me permites decir que nosotros ya nos conocimos en 1982, tuvimos muy buena conexión en Radio Cadena Española, tú luego tomaste tu rumbo, yo tomé mi rumbo, pero ahora nos hemos vuelto a unir de alguna manera para ir colaborando en este nuevo programa del Sol en esta temporada y a ver qué tal va, ¿no? Sí, bueno, hay veces, oye, que las cosas vienen tan rodadas que uno tiene que agradecerlas y dejarse llevar. Pues sí. Yo sé que además a ti todos estos temas te interesan, ¿eh? y que sabes de ellos, con lo cual tenías también un interés oculto en poder charlarlos con calma, yo creo que por egoísmo, ¿no? Algo de lo que se van a ver beneficiados todos los oyentes. ¿Cómo se ve todo el panorama que estamos viviendo desde un observatorio de astrofísica ahí en Canarias? Claro, estamos en un momento en que es excepcional, por una parte esa pandemia mundial que nos está afectando y que ha detenido nuestra vida cotidiana, y luego esas redes sociales que están dando voz a todo tipo de teorías conspiranoicas, ¿no? En las cuales hay, yo creo que mucha desinformación, pero posiblemente también algo de manipulación muy interesada en crear un desconcierto y una desestabilización en según qué países en los que esas noticias pues se hacen públicas, ¿no? Pues en estos, ya lo hemos visto en estas semanas o en estos meses, se ha dicho del virus pues de todo, desde que no existe o que es una especie de gripe, que es un arma biológica que se ha escapado de un laboratorio chino, sí, sí, sí. Otros que es una potencia que la ha liberado para cargarse a países enemigos. En fin, hay todo tipo de opciones, ¿no? ¿Y un ingeniero astrofísico qué opina de todo eso? Bueno, vamos a escucharlas, vamos a leerlas, vamos a acercarnos a ellas. Hay que estar abierto, pero no hay que creerse nada hasta que no venga respaldado por pruebas suficientemente sólidas. A ver, se ha hablado de muchas cosas, pero una de ellas es que lo de la vacuna es para meternos unos microchips en el cuerpo y así es controlarnos, ¿no? A mí esto me hace mucha gracia, ¿no? Porque estamos todos con unos pequeños ordenadores en el bolsillo todo el día, de que no nos despegamos. Y que en más de una ocasión se llevará a algún oyente la sorpresa de que están escuchando permanentemente las conversaciones que tiene en su vida cotidiana, aunque esté aparentemente apagado. Es decir, por los permisos que se le dan, si tú te pones a hablar, por ejemplo, nos ponemos a hablar ahora de que nos apetecería ir a Boston, y empezamos a ver qué hoteles buenos podría haber en Boston y qué restaurantes me recomiendas en Boston, qué museos merecen la pena ver en Boston, pues de repente te llevará la sorpresa que la próxima vez que abras el teléfono y busques algo en internet, te empieza a aparecer publicidad sobre viajes a Boston. Entonces, claro, con esos oyentes que tenemos metidos en nuestros bolsillos, pues el temor de algunas personas de que nos vayan a inyectar algún tipo de microchip extraño a través de las vacunas como parte de una conspiración para controlarlos, pues a mí me arranca una sonrisa, ¿no? Sí, el viernes hablé ya con una compañera mía en Madrid, que lo hicimos una entrevista también para el programa, y donde ya hablamos de este tema, que estamos totalmente controlados y no necesitamos que nos inyecten microchips, porque ya nos tienen más controlados sin necesidad de microchips. Exactamente, bueno, yo creo que lo he dicho, ¿no? Hay que, si quieres, vamos a ver un poco qué se puede extraer de todo esto. Y vamos a ver cuál tiene más verosimilitud. A mí, de todas las que hemos ido comentando, aunque solo sea por lo sugestiva que resulta, la que más me interesa, la que más me atrae, es esa posibilidad de que esta pandemia, al igual que otras que ha habido en el planeta, pues como la de Candida auris o la de la gripe española,
pudieran tener, agárrate, una fuente externa a la Tierra. Pues me agarro, porque encima eres astrofísico, ingeniero, y estás todo el día mirando al cielo, pues me agarro bastante fuerte. Bueno, si te lo digo yo, agárrate fuerte, pero es que el que lo avala es un científico británico de origen indio que se llama Nalin Chandra Vikramasinghe, que aparte de ser alguien con un apellido impronunciable, un poco sí, pues es director del Centro de Astrobiología de la Universidad de Buckingham y uno de los promotores de la teoría de la panspermia, que es esa teoría que propone que la vida en la Tierra no tuvo necesariamente que originarse aquí, sino que pudo haber venido a bordo de meteoritos o del polvo estelar de otras partes del cosmos, ¿no? No conozco esta teoría. ¿Qué propone? Lo que propone este artículo, esta teoría con respecto al COVID-19, sí, es que podría perfectamente explicarse de una forma muy satisfactoria si hubiera caído del espacio posiblemente a bordo de un meteorito que ahora veremos que tienen ya hasta identificado, ¿no? Un meteorito que cayó en el noreste de China el 11 de octubre de 2019, justo pues unas 4 semanas antes de que se detectasen los primeros casos en China. Entonces lo que plantean en este artículo, sí, es que este meteorito, al alcanzar las capas altas de la atmósfera, pues habría estallado. En las capas altas habría estallado. En capas altas, exacto, y produce una especie de nube de polvo que habría expandido las supuestas partículas víricas que tendría y que habrían contaminado objetos expuestos. Y luego, al tocar esos objetos, la gente pues se habría ido contagiando. Vaya. Y es cierto que cuando tú lo ves en un mapa, ves la expansión de los primeros estadios de la enfermedad. Parece como cuando hay una explosión atómica, ¿no? O algo de esa naturaleza, con círculos concéntricos, ¿no? Una parte donde hubiera caído más fuerte con una alta tasa de casos, y en círculos concéntricos alejándose en todos los ángulos, pues bueno, pues vas viendo como cada vez va habiendo menos casos. Pero a ver, desde tu sector, ¿qué se opina de todo esto? Bueno, hay mucho desconcierto, ¿no? Hay mucho desconcierto. Esta teoría a mí me parece, lo que te digo, muy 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 sugerente, pero bueno, es ante todo especulativa. Claro, claro. Es decir, lo que esto implicaría primero es que hubiera habido esa panspermia de la que hablábamos antes, ¿no? O sea, los virus que nosotros conocemos aquí en la Tierra nos pueden infectar y pueden infectar a cualquier célula porque todos somos compatibles, todos estamos relacionados, todos tenemos un antecesor común del que todos derivamos, y entonces pues una secuencia génica en un virus produce la proteína aunque esté dentro de una bacteria o aunque esté dentro de un ser humano, y una secuencia en un elefante produce la misma proteína que si está dentro de una bacteria. O sea, me estás diciendo que para que un virus nos afecte a los humanos hemos de tener algo que ver con ese virus. Claro, deberíamos tener un origen común con él, y eso es la teoría de la panspermia. Es decir, tendríamos que tener un origen común, de forma que la vida que nosotros conocemos en la Tierra tendría que provenir del mismo lugar que proviene ese virus, o bien que la vida de la Tierra hubiera salido ya de nuestro planeta, y aunque estuviera en capas altas de la atmósfera o cerca de la Luna, en algún espacio cercano, pudiera multiplicarse allí y volver a caer a la Tierra con formas nuevas que nos estarían infectando y afectando ahora. Pero lo cual es algo muy sugerente, ¿eh? Es decir, esto parece muy traído por los pelos, hombre, pues sí, pero tiene visos de ser real. Es decir, que la vida no sea algo tan tan extraño como imaginamos ahora, sino que esté prácticamente por todas partes. Sí, pero es que lo que cuenta es para estar agarrado, bien agarrado, porque me parece hasta increíble. Pero lo que se ha ido descubriendo en estos últimos años es que efectivamente pues estos compuestos orgánicos de los cuales se depende todo están en todas partes del universo, en otros sistemas estelares, en espacios que hay entre los propios las propias estrellas. A la Tierra han caído meteoritos con compuestos complejos como azúcares y aminoácidos ya formados. Algunos de ellos han caído provenientes de Marte, identificados de Marte con azúcares y con aminoácidos. Microorganismos terrestres se han encontrado, por ejemplo, adheridos a la estación espacial, que está a 400 kilómetros de altura, o, por ejemplo, había una sonda, la Surveyor 3, que se lanzó a la Luna en los años 60 para hacer fotografías, sí, y que cuando 3 años después el Apolo 12 la trajo a la Tierra, vieron que se había ido contaminada por una colonia de bacterias terrestres que había aguantado perfectamente 3 años en el espacio y que cuando la trajeron a la Tierra las condiciones adecuadas volvió a dividirse otra vez, ¿no? y a vivir. Por lo tanto, entre todas las teorías, esta también podría ser. Es viable. Porque meteoritos van cayendo a la Tierra. A nuestro planeta caen al año 40.000 toneladas de polvo estelar.
40.000 toneladas. ¿Y tu opinión personal cuál es? Estoy abierto a todo, pero no me creo nada. O como decía Carl Sagan, pues las afirmaciones extraordinarias requieren de pruebas extraordinarias. Sí. Estamos viendo es sobre todo especulativo, ¿no? Esto es una sucesión de ideas, ¿no? Está claro, en fin. Aquí parece que bueno, que las teorías van mucho más acertadas por lo natural, ¿no? Podríamos decir. Es decir, todas estas posibilidades que hemos ido viendo, cuando las analizamos en detalle, pues se van cayendo una tras otra, ¿no? Pues, por ejemplo, con el descalabro económico que esta pandemia está suponiendo, pues si alguna potencia tuviera información sobre que se ha liberado accidentalmente de un laboratorio chino, pues ya hubieran faltado tiempo para que se hubieran exigido responsabilidades a este país para que se hiciera cargo de todo este descalabro económico, ¿no? Y más, por ejemplo, con la guerra que está teniendo Estados Unidos contra China, la guerra comercial. Pues sí. Si fuera un arma biológica, pues el país que la habría tenido que generar no debería estar infectado ahora mismo, ¿no? Y está prácticamente todo el planeta, menos pequeñas islas como Palau, Micronesia, las Islas Marshall, la Salomón, etcétera, ¿no? No creo que este sea el nuevo eje del mal. No, sí, estamos de acuerdo. Si fuera un complot farmacéutico, pues tendríamos ya los tratamientos disponibles o un claro líder a punto de sacar la vacuna con la que iba a patentarla y demás. Que estamos totalmente de acuerdo. Me sabe mal, pero no tengo más tiempo. Pero estamos en contacto y volveremos a hablar en otra ocasión sobre este tema y otros temas que tú muy bien conoces. Un gran abrazo, amigo. Saludos. Otro para ti, ha sido un placer. Sensacions i dubtes. Hi havia un bar cafeteria que es deia La Repanocha. El cartell era gros i vermell, des de fa molts anys i passava badalant cap al diari. La Repanocha. No hi havia entrat mai, però em donava bon rotllo. Trobava que era La Repanocha que un bar es digués La Repanocha. Diccionari de la RAE en mà vol dir ser extraordinario por bueno, malo, absurdo o fuera de lo normal. És una paraula que serveix per tot, que tenia molta feina, pensava que m'esperava un dia de La Repanocha, que estava contenta, la vida era La Repanocha. Ser extraordinario por bueno, malo, absurdo o fuera de lo normal. Sensacions, La Repanocha. I el temps és La Repanocha també o no? Què en penseu? El temps ve marcat ara per un augment de la nuvolositat. Es tracta d'un front poc actiu que porta molts núvols, però poca precipitació. De fet, preveiem només roines, plogims a l'Alt Pirineu, especialment Vall d'Aran, nord de Pallars Sobirà, l'Alta Ribagorça, potser també la Vall Fosca, nord de Principat d'Andorra, i si neva, de moment, a cotes molt altes, més de 2.700 metres. I és que ha fet calor, podríem dir pràcticament calor per ser novembre, temperatures de 24 graus de màxima a Benissanet, a Fogars de la Selva, n'hi ha hagut 23 a Santa Coloma de Farners, Vilobí d'Onyar, també a Girona mateix, Anglès, o la Tallada d'Empordà i el Masroig al Priorat, 23 al Dover, al Baix Ebre. Tot això com a conseqüència d'aquest vent de ponent i garbí, vent de l'oest-sud-oest, que ha arribat a superar els 50, 60, 70 km per hora en zones altes del Pirineu i del prelitoral, Montserrat, Montseny i el Port del Comte, per exemple. Pot plovisquejar alguna roina, ben poca pluja, o mullar el terra, 4 gotes, o màxim 1 litre, 2 litres, 3 litres per metre quadrat. Entre el migdia, la tarda i el vespre, alguna pluja es podria eixamplar cap a la costa de Barcelona, nord de la costa Daurada, Garraf, Baix Penedès, però poca cosa. En canvi, a la tarda, ja més sol a les comarques de Ponent, després d'un matí lleganyat, no descartem algun banc de boira, però molt menys que no pas els últims dies. I el més destacable i rellevant és que les temperatures podran baixar 4 o 5 graus aquests dilluns i pràcticament ja es normalitzaran. Ja diem, anirà refrescant, de dia temperatures que han de recular màximes de 15 a 20 graus. Res a veure amb valors de 23-24 que hem tingut aquest diumenge, per exemple, 24 a Santa Coloma de Farners, a Tortosa, a Fogars de la Selva i a Benissanet. Això ja no s'ha de tornar a repetir. Aquí diu fer, avui farem, aquesta setmana farem forrolla. Forrolla? De dilluns a divendres, a les 9 del matí, el sol. Fer forrolla? Diu que aquesta setmana farem forrolla. Què vol dir forrolla? Què vol dir fer forrolla? Tastets de llengua.
Benvinguts en aquest petit espai en què mirarem d'apropar-vos novetats, dubtes, curiositats que hagin arribat d'alguna manera al Servei Local de Català per compartir-los amb vosaltres. Avui parlarem de l'expressió fer forrolla. Fer forrolla és sinònim d'obrir-se pas, fer-se una posició, reeixir, triomfar en un afer. Forrolla és el ferro llarg i cilíndric usat per burxar el foc de la llar i fer que s'espavili i es revifi. És dit també contier i escontier. Forrollar, per tant, vol dir burxar el foc amb el forroll, és a dir, fer que s'espavili, desamorteixi, cremi més i prengui més vida i activitat que la que tenia. Idees representades també per la forma fer forrolla, que equival a forrollar. Actualment, fer forrolla vol dir estar en boga, fer parlar molt de si. Aquesta informació l'hem extreta del refranyer català comentat de Joan Amades. Això és... És meravellós! La teva ràdio local parla de tu. La ràdio Kilòmetre Zero. Els poemes no cauen del cel, o sí? La poesia plana sobre la vida fulgós d'altres mons. T'esclata els ulls. També estrelles d'aigua aixugades a la cala de la infantesa. Quan retuts tornen els àngels, ja sense sal, sense ales, i tu intentes agafar-ne les ombres. Antònia Vicenç. Els poemes són quadres que cal penjar a la memòria. Són contes que tenen música. Són com trens de paraules que corren i s'aturen a llocs que no coneixes. O potser, només, esquitxos d'una pel·lícula. Josep Maria Sala Vall d'Aura. Les professores de la Universitat de Vic, Vanessa Amat, Maria Carme Bernal i Isabel Montanyà publiquen Plouen poemes, una antologia de poetes catalans per als més menuts de casa. El llibre conté més de 130 textos poètics d'autors com Montserrat Abelló, Miquel Martí i Pol, Joana Raspall o mossèn Cinto Verdaguer. Ho explica Amat. Autors que han escrit poemes dirigits als infants i d'altres que inicialment no estaven... escrits dirigits als nens i nenes, però que tenen elements que els fan atractius pels infants, per la musicalitat, per la rima, per alguns aspectes de llenguatge, metàfores. Les autores han detectat que hi ha un buit en la formació poètica dels infants. Si bé és cert que de petits ens canten cançons i moixaines, a mesura que ens fem grans ho associem a comentaris de text o a dates assenyalades com Sant Jordi o Nadal. L'objectiu d'aquest llibre és retornar-nos al plaer pel que elles anomenen la partitura de la llengua. Descriuen imatges plàstiques doncs, que colpeixen els nens i nenes de descoberta, aquesta emoció que els nens senten a l'hora de descobrir l'entorn i el poeta... t'ajuda a donar una mirada nova a les coses. Els poemes s'acompanyen de les il·lustracions de Murat Abselan, unes imatges que ajuden a captar l'atenció dels petits, tot i que, com explica Amat, els nens generen un vincle molt fort amb la poesia. Els nens connecten molt amb la poesia. Quan són petits, des del punt de vista oral, juguen amb la llengua, són molt receptius als poemes. Són capaços d'imaginar-se les imatges plàstiques que els transmeten. Els nens miren l'entorn amb una mirada neta, no? I la poesia els ofereix moltes d'aquestes mirades que connecten molt amb ells. Plouen poemes, un llibre per nens de totes les edats, i és que la pluja impregna grans i petits. Nit als carrers i a les places, tot és tancat i barrat. Vola una rata pinyada, com un paraigua espatllat. Núria Albó. Cada dia surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món on hi brilli la claror. Res no es pot fer por, res no es pot fer por, res no es pot fer por. Cada dia surt el sol i la recomença, i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor, on hi brilli la claror. Res no es pot fer por, res no es pot fer por. Thank you.
Suposo que tots heu sentit parlar molt de això és viral, mira, això és viral, això es farà viral, aquesta foto és viral, aquest contingut és viral, l'altre és viral. Viral, una nova paraula que ha entrat en el nostre vocabulari d'una manera extra i sense demanar-nos permís, com moltíssimes altres coses. Eudald Freixer és cap de màrqueting online de Google Europa i ell potser ens ho explica millor. Molt bon dia, Eudald. Hola, bon dia. Què tal el dilluns? Doncs aquí. Evidentment, aquí, aquí que no és allà. No tenim distància històrica encara. Doncs no, encara però no. Tampoc la teníem a l'octubre del 2001, quan tothom va decidir que l'11 de setembre havia començat el segle XXI. Doncs mira, ara que ho dius. El que intento és debatre fins a quin punt, moltes vegades, els segles o les eres o les fases o les etapes històriques poden començar quan ja ha començat ben bé el segle, no? Diem que el segle XX va començar el 1914, quan va esclatar la Primera Guerra Mundial. Oh, mira. Plantejo la hipòtesi que potser doncs, l'any passat va començar el segle XXI i que és molt possible doncs, que les pròximes dècades estiguin molt marcades per les epidèmies en particular, però sobretot per diguem la consciència de que ens hem carregat el planeta i que per això han arribat aquests virus fins a nosaltres, no? Perquè si no haguéssim arrasat tants hàbitats naturals, tantes selves, tants boscos, doncs molt probablement aquest virus no hagués arribat. Podria ser que anem i no sabem on anem? Sí, és possible, no ho sabem, no? Si ho mires bé, és estrany que el segle XXI, que segurament és un segle que estarà molt marcat per l'imperi xinès, comencés a Nova York i amb un acte terrorista que tenia molt a veure amb el segle XX, no? Tenia molt a veure amb Afganistan, amb Iraq, amb el terrorisme islàmic, etc, que són fenòmens que s'estan desactivant, no?, en l'imaginari col·lectiu. I, en canvi, de sobte, Xina doncs, podria simbolitzar amb Wuhan i amb el virus doncs el canvi d'etapa i el canvi d'imperi. Però bé, tu com responsable de Google a Europa, de màrqueting online, què en penses de tot això? Fa por, no? Ja. Que el que sabem és que no sabem. És a dir, encara estem aprenent una mica, de mica en mica, a conèixer aquest virus, sí, i a conèixer les implicacions geopolítiques que està tenint, la transformació tecnològica que està sent brutal. Ens hem acostumat ràpidament al Zoom, per exemple, no? Que era una cosa molt aliena i de sobte és una presència quotidiana. Doncs sí. O sigui, ens hem acostumat a la pantalla, a les plataformes tecnològiques, a la immediatesa, i ens estàvem perdent molts plaers i molts ritmes molt nostres, i jo crec que justament el confinament ens ha fet reconnectar amb les nostres biblioteques i amb la nostra família i amb els nostres amors, i quan ha acabat, de seguida hem volgut tornar als parcs i a les platges i a les terrasses i a les llibreries, no? Perquè finalment Zoom i Amazon no et donen cos, no et donen pell i no et donen amor. Però potser ens caldrà temps, perquè ara el que està de moda és la viralitat, les coses virals, no? Jo crec que no tenim temps per donar-nos més temps. Em sembla que és urgent que pensem en la nostra relació amb les xarxes socials, amb els algoritmes, amb les plataformes, perquè la viralitat efectivament està determinant economies, està determinant la borsa, està determinant la política, no? Yeah. Depèn el trending topic o depèn la pressió de les xarxes socials o de les plataformes respecte a segons quins temes, aquests temes canvien, no? L'agenda política canvia. Per tant, em sembla que és urgent que tots considerem què és la viralitat, si realment és tan important o no com sembla, perquè estem tan pendents dels números, no? Dels likes, dels seguidors, etc. I al mateix temps em sembla que també hem de començar a educar a l'escola i educar-nos nosaltres mateixos al nostre compte, perquè estem utilitzant eines molt impactants, molt potents,
com Facebook, Instagram, Twitter, Netflix, etc., sense haver reflexionat sobre elles, no? O sigui, estem pujant continguts, fotos, vídeos, estem fent comentaris, ens estem donant de baixa o d'alta a les plataformes, estem donant l'okay quan ens demanen si estem d'acord amb el contracte, no? Que tu firmes cada cop que entres en una xarxa social o que cada cop que autoritzes, no? a que es quedin les teves dades o que et rastregin amb cookies. Constantment estem pactant, negociant, utilitzant internet sense adonar-nos de què estem fent. Em sorprèn que estant tu a Google diguis les coses tan clares, no? Crec que és important una consciència i una educació perquè, no sé, per exemple, molta gent està posant ara mateix fotos dels seus nens a Instagram o a Facebook sense adonar-se que aquestes fotos són automàticament d'Instagram i de Facebook, no? No, sí, sí. I són menors i estan protegits. I la seva imatge està protegida, però està protegida si es publica en un diari, però no si es publica a Facebook, no? I això no se sap o no es pensa en tota la seva gravetat i em sembla que és bastant important que comencem a pensar-ho col·lectivament i a prendre decisions. I això que les condicions de tots aquests mitjans ho marquen clar tot d'una manera... Ja està marcant-ho tot. Sí, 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 però és que la majoria de persones accepta condicions sense llegir-les. I això hi es va tot. Totalment, totalment d'integració, no? El meu veí està al Facebook i ha penjat fotos prenent una cervesa i menjant uns calamars, doncs jo també, jo ara faré això, ell també ho fa, ara penjaré fotos caminant, ara penjaré fotos amb la mascareta, perquè si no penjo fotos amb la mascareta no sóc res, i després no saben que totes aquestes fotos ja no són meves. He acceptat unes condicions sense llegir-les. Sí, el que ha fet la pandèmia és evidenciar aquesta necessitat de tothom de pertanyar a la tribu. Doncs sí. I al mateix temps, clar, si no ho vius en la realitat d'una forma parcial, perquè evidentment ningú t'està controlant a casa, no? Ho has de fer explícit a les xarxes, no? És una duplicació de la vida, tot el que fem ho hem de representar virtualment i això efectivament és un signe de la nostra època, no? Però per què creus aquest afany que tenim a ensenyar la nostra vida a les xarxes? Perquè em sembla que és una gramàtica per entendre i per recordar. Per entendre i recordar. Però al mateix temps, clar, trobar una mirada lateral, no? Respecte a la realitat. Perquè la base de Google quina era? Era oferir eines per pensar i per preguntar-nos d'on venim, què estem vivint, per entendre on estem. Doncs ja veus. Avui dia, 2020, per entendre un virus que és pura biologia, has de llegir i has de mirar vídeos i has d'informar-te a xarxes socials i a mitjans de comunicació, bàsicament per internet. Doncs sí. Per tant, tot és a través d'internet. Si tot el cos, la malaltia, el dolor, no? tota aquesta gent que no ha pogut anar a funerals, que s'ha hagut d'acomiadar per WhatsApp, tots aquests funerals que no s'han produït i que es faran amb el temps quan sigui possible, no? Tot està travessat per internet, pel píxel, per la viralitat, per les plataformes, per les xarxes socials, i per tant és fonamental, jo crec, reflexionar sobre aquest nou ecosistema que ens està canviant la vida. Bé, el temps m'està apretant com sempre, però a mi m'agradaria abans d'acabar que ens expliquessis d'una manera clara quina és la diferència entre viral i vital i per què consideres que és important que la gent ho sàpiga diferenciar. Jo crec que això és molt important que ho pensem, el que és viral i el que és vital i el que és viral amb raó de ser i el que és tonteria, perquè estem constantment decidint nosaltres quina informació és més visible o menys visible, no? Cada cop que ens arriba un vídeo, una foto, un meme, un missatge per WhatsApp, si decidim reenviar-la o no, en aquest moment fonamental estem decidint què influirà, què serà rellevant i què no. Sí. Per tant, un exercici d'autocrítica, d'intentar veure que compartir tonteries i, sobretot, mentides i, sobretot, missatges d'odi o de desinformació que han estat dissenyats per ser compartits, no? Són laboratoris. O sigui, el laboratori xinès, suposadament absurd, que hauria fabricat el virus, és una tonteria. Però, en canvi, el laboratori potser rus o nord-americà, on s'estan fabricant aquest tipus de memes supervirals i superimpactants i superperillosos, aquest laboratori sí que ens ha de preocupar. I per tant, si tu això, no? Reflexiones una mica sobre com funcionen aquests mecanismes i decideixes convertir-te en un actor responsable,
doncs podràs fer, doncs, no, a nivell micropolític, que el món sigui una miqueta millor. I ara és molt important que això ho tinguem molt en compte, perquè Vox pot disparar-se en qualsevol moment. I depèn molt de què la gent creu que ha passat o que està passant. Fins a quin punt la gent se n'adona de si això ha estat bé o malament gestionat pels alcaldes i pels governs, no? Llavors és molt important en aquest moment crític això, reflexionar sobre com circula la informació a la nostra època i què podem fer nosaltres des del nostre telèfon mòbil o des del nostre ordinador perquè aquesta circulació sigui més ètica, més justa i positiva per tothom. Bé, doncs ara sí que ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies i fins una altra. Un plaer. Adéu. Adéu. Sacra surt el sol cada matí. In Villa Sacra the sun rises every morning. A Villa Sacra le soleil se lève tous les matins. In Villa Sacra steigt die Sonne jeden Morgen. In Villa Sacra sale el sol cada mañana. Doncs va, per acabar et farem unes corrandes improvisades d'aquestes que sempre cantem quan acabem els concerts. I te la fem, te les dediquem a tu, eh? Vinga, amb la tonada de les nyacres. Em toca a mi ara, eh? A veure. De calaix fa el comiat, no hem fet parada i font de cara per anar a Vila-sacra. Cara per anar a Vila-sacra. Vosaltres teniu la ronda. Tra-la-ra-la-la, tra-la-ra-la, tra-la-ra-la-la, tra-la-ra-la. Doncs fins aquí un experiment més. 56 en portem. Doncs bé, ja sabeu que podeu col·laborar amb qualsevol cosa que tingui a veure amb Ràdio Vila-sacra. Només us heu de posar en contacte amb la nostra pàgina web. En allà teniu contacte, cliqueu a contacte i en allà teniu les maneres de entrar a formar part de la nostra emissora. Podeu fer columnes, podeu fer a través de WhatsApp enviant-nos opinions, podeu deixar missatge al contestador, podeu proposar programes, podeu, tot i que els tenim, ara tenim l'horari bastant ple de programes perquè en tenim un fotimer, però vull dir que col·laborar, buscarem l'espai perquè puguem fer-ho d'alguna manera tots ben juntes i arreplegadets. Demà continuem provant experiments a veure què tal ens en sortim, vale? Que passeu molt bon dia i sobretot ull el que compartiu a les xarxes i el que pugeu a internet, ull, que un cop ho pugeu deixa de ser vostre. Ah, no ho sabies? Doncs llegeix les condicions. Adeu.